l'aixecaran o què? Sí, que l'aixecaran. Aquest fa de cap de porta i ens han de veure. Fuentes, vigileu aquest fet. Però ja... A les 3, i 3, una mica amunt. Vale, ja tenim les 3 forques. Està pujant, molt bé. Vale. Fuentes, tireu una miqueta més, vosaltres. Sí? Vale? A fons, a la de 3, Una, dues i 3. Vale, perfecte. Vale. Força gran. Vigileu que pot espatlles, Vale. No crec que ara caigui, vull que entri al forat, no crec, però que sapigueu, repeteixo, que quan entri al forat farà una mica de volta. No caurà perquè entri al forat, sapigueu. Vale, a la de 3, pugem, Una, dues, i 3, una mica més. Molt bé. I cau, I cau més fort. Sí. Que no pot no forat. Ha d'estar fora. Força.
A la de 3, tirem. 1, 2 i 3. Vamos! Aneu molt bé? Una mica més, no? Ja hi ha mig metre dins. Bé, comptes? Sí, van fer el 50%. Ho entres? Pot ser que vosaltres no n'hagueu de fer, eh? No. Quan no n'heu feu, diré. Directament hi tireu. Vale? A la de 3, amb Mimura. 1, 2 i 3. Una mica més forta. Sisplau, un aplaudiment perquè el Lluís està fort. Sí, li puc agafar, però...